senyors, aquí tenen els menús. Mireu, fan dos menús, un de 12 euros i l'altre 16 euros. Sí, però al menú de 16 euros hi ha l'IVA inclòs i al menú de 12 euros no hi ha ni l'IVA ni les begudes. Per tant, el menú de 12 euros acabarà valent 12 per 110, 1.320 i dividit entre 100, 13,2 més les begudes. Per què multipliques per 110? Perquè als restaurants l'IVA que s'aplica és el 10% i has de multiplicar el preu per 100 més l'IVA. I cada beguda quan val? Per exemple, una Coca-Cola val 2 euros i una aigua 1,5 €. Aleshores, tenint en compte l'IVA i les begudes, el menú de 12 euros ens acabarà sortint per uns 15 euros. Tot i així, s'admet econòmica el menú de 16 euros, té tot inclòs. Ja saben el que volen per dinar? Sí, gràcies. Farem el menú de 12 euros. Per a beure, aigua per a tots, si us plau. Perfecte, moltes gràcies. I el menú de 16 euros, com valdria sense l'IVA? Molt fàcil. Has de fer un descompte del 10% al preu, és a dir, als 16 euros. Per tant, 16 per 90, 1.440 i dividit entre 100, 14,4 euros. Ala, no home, no! L'altre dia el mestre ens va explicar que el pas invers d'un IVA no és un descompte. El que hauries de fer és multiplicar els 16 euros per 100 i dividir el resultat entre 110. 16% fan 1.600, dividits entre 110 fan 14,5 euros. Buah, jo havia dit 14,4, tampoc no hi ha tanta diferència. La diferència és poca perquè les quantitats són petites. En quantitats grans, la diferència entre un metre i l'altre haurien sigut més grans. Senyors, aquí tenen les begudes, 5 minutets i els portaré el dinar.